A Catalunya hi ha 1.200 alumnes amb ceguesa o baixa visió i pràcticament tots van a escoles ordinàries. Una d'elles és l'Àngela, que tot i tenir una visió molt reduïda, les noves tecnologies l'ajuden a seguir el ritme de la classe. Tinc els llibres en PDF, llavors segueixo les sessions utilitzant aquells llibres i a més en algunes assignatures em passen els apunts, puc seguir perfectament la classe. Però cada cas és diferent i a vegades els avenços tecnològics poden portar dificultats. Quan va aparèixer l'ordinador i van aparèixer els portàtils va ser el gran alliberament dels alumnes amb ceguesa a Catalunya. La tecnologia ha canviat tant i avança tant i corre tant que de vegades aquest corre fa que els seus dissenys no siguin per tothom. Per revertir aquesta situació, des del Departament d'Ensenyament diuen que tenen un nombre importantíssim de docents que van als centres educatius de manera itinerant per tal d'orientar sobre la pràctica educativa que han de realitzar l'equip docent d'aquell centre. Una d'aquestes instructores és la Paqui, que treballa a l'11 i avui li ensenya en Pol com utilitzar l'assistència de veu de l'ordinador. Faig una espècie de repàs, ajuda per treballar millor i aquí precisament vinc a fer informàtica. S'ha de conscienciar, per exemple, les editorials que ens facin arribar el material perquè no l'haguem nosaltres de transformar. A l'11 els ajuden a desenvolupar-se en diferents aspectes de la vida diària amb un sol objectiu, arribar a ser autònoms.